Al preparàvem el temari d'aquesta jornada directiva i la presentació dels programes de les diferents unitats del Departament. Des de la Secretaria de Serveis Penitenciaris, Rehabilitació i Justícia Juvenil no vam tenir cap dubte de que un projecte interessant per presentar en aquesta jornada és el que presentarem ara, que és el projecte de Riscanvi, que és un projecte que simbolitza com pocs el caràcter de política social del conjunt de les polítiques d'execució penal i a la vegada lligat a una millora important de la seguretat, ciutadana. És un projecte dirigit a dotar-nos d'una eina d'avaluació a partir de la qual poder dissenyar millor els programes concrets de rehabilitació i també de reintegració social. Una eina que a més vol ser una eina dinàmica, no una eina estàtica, i que està en la línia d'altres projectes que ja des de la Secretaria s'havien impulsat. En aquest cas, en aquest sentit, vull fer referència a un projecte pioner també, que ha sigut el SABRI. Aquí hi ha molta gent de la Direcció General de Justícia Juvenil que els vull agrair d'una manera especial l'esforç que han fet en un projecte, en un programa que ja està en ple funcionament. El Riscanvi està en una fase de posada en marxa, el SABRI ja s'està aplicant plenament. El Riscanvi, a més, correspon també a una de la primera de les recomanacions de la comissió que va impulsar la consellera, la que s'ha conegut com la comissió Mena, comissió que recordem tots plegats, que una comissió creada per l'estudi de les mesures de prevenció de la reincidència en delictes greus, que en la seva primera recomanació, de les 8 que feia, deia que havíem d'establir un procediment tècnic específic de valoració del grau de risc que sigui compartit per totes les institucions competents, Administració de Justícia, Serveis Penitenciaris i Cossos Policials. Al llarg d'uns quants mesos hem estat treballant amb aquest instrument, ho hem fet a través dels professionals de la Secretaria i, a més, també del suport del món acadèmic i del món universitari, que estan aquí representats en les tres persones que faran de ponents. En Antonio Andrés Puello, que és catedràtic de Psicologia i professor de Criminologia de la Universitat de Barcelona, especialitzat en Psicologia Criminal i Forense i director del grup d'Estudis Avançats en Violència. En Carles Soler, que és psicòleg i director del Centre Obert Barcelona 1, per tant, una persona que està en aquests moments treballant directament en un centre penitenciari, i la Paula Montero, que reuneix una doble condició d'experta que ha treballat en la gestió dels centres penitenciaris, ha sigut directora de la presó de dones i actualment és subdirectora general dels programes de rehabilitació i sanitat de la Secretaria, i també és psicòloga. Per tant, doncs, ho deixo amb ells perquè ens facin aquesta presentació. Molt bon dia i moltes gràcies per la invitació a presentar-me amb els meus col·legues les idees bàsiques del projecte Riscanvi. De fet, els sociòlegs han definit la nostra societat com una societat del risc i entenem que assolir un bon nivell de desenvolupament social requereix una acció decidida per tal d'eliminar o de limitar els efectes dels perills naturals, i les tecnologies existents serveixen bàsicament per fer aquesta tasca. Aquesta acció està centrada bàsicament en prevenir els efectes negatius d'aquells perills, i molts serveis públics dediquen recursos per atendre aquesta creixent demanda social. La violència, en totes les seves formes, s'ha incorporat al repertori d'amenaces i perills al benestar personal i al desenvolupament social. La violència, naturalment, no és un fenomen nou, però sí que ho és la important sensibilitat i preocupació social que entorn a les seves conseqüències s'han generat en el context social actual, i entenem que la societat en general té una enorme intolerància envers la violència. De fet, la violència és incompatible amb una societat oberta, moderna i humanitària. Cada cop més, resoldre problemes de naturalesa social cerca solucions en el camp acadèmic i en el camp de la investigació per tal d'augmentar l'eficàcia d'aquestes intervencions. En el combat dels riscos naturals, com els terratrèmols i d'altres, o tecnològics, s'han desenvolupat un seguit de tècniques específiques de prevenció que inclouen bàsicament dues estratègies que són, per una banda, la valoració i, per una altra, la gestió dels riscos independentment de la seva naturalesa.
Amb dues estratègies constitueixen el cor de la prevenció que han demostrat ser, ara per ara, la resposta més eficient pel control dels efectes negatius dels riscos que coneixem. Sens dubte, la prevenció ha ajudat a reduir els impactes negatius dels perills que ja prevenim. La pregunta és, podem traslladar aquestes tècniques al camp d'actuació propi de la justícia per tal de combatre la violència? De fet, sabem que la violència té una causalitat molt diferent d'altres fenòmens naturals, però en molts aspectes funciona com d'altres fenòmens perillosos que es combaten amb la prevenció d'una forma eficaç. De fet, la justícia cada cop més té l'encàrrec d'evitar la violència i les seves conseqüències. Tradicionalment, en el camp de la justícia s'ha considerat la perillositat de certs delinqüents com la clau de volta per poder evitar, a través de sancions i mesures de seguretat, especialment la violència interpersonal més greu. Això ho ha deixat clar la tradició penal del segle XX, que ha fet servir la perillositat com a gran factor predictor i nucli de la seva intervenció. Els avenços tecnològics ens proposen un canvi, substituir la perillositat pel risc de violència i fer d'aquest l'element bàsic de la prevenció futura, especialment per als pronòstics de la violència. A nivell internacional, aquest canvi va començar a finals i mitjans dels anys 90 i es van generar nous protocols i eines d'avaluació del risc que serveixen bàsicament per una finalitat valorativa. Aquestes tecnologies es van estendre de forma molt ràpida a molts països i també s'han estès a l'àmbit d'intervenció, com pot ser l'àmbit no només penitenciari, sinó també l'àmbit psiquiàtric, els cossos policials i molts serveis socials, en els que la violència hi és present. Per exemple, la violència de gènere, la delinqüència sexual reiterativa, els problemes de violència que es donen als contextos de salut mental... Molts països, començant per Canadà i seguint per la majoria d'estats occidentals, han anat incorporant i desenvolupant nous procediments d'avaluació del risc de violència i és per això que podem comptar amb moltes experiències de referència per observar l'eficàcia d'aquestes aportacions en el si de la lluita contra la violència. La conclusió d'aquestes experiències és que la valoració del risc és molt útil i s'ha incorporat com un element dels més importants a la gestió del risc de la reincidència violenta, formant part ja de moltes mesures postpenals i de la prevenció comunitària. De fet, la valoració del risc, com a conclusió, s'ha incorporat a les eines de prevenció de la violència en totes les seves formes. La generalització de les intervencions preventives té la seva raó de ser en l'eficàcia d'aquesta valoració. Tradicionalment, la utilitat de la valoració del risc es medeix atenent els encerts que s'anticipen del que pot succeir i per tal d'actuar proporcionadament per evitar-ne les conseqüències. Com dèiem fa un moment, prevenir implica anticipar-nos per prendre les mesures adequades en funció dels riscos. Les eines de valoració del risc ajuden a estimar la probabilitat del que pot passar amb un nivell de precisió superior al de l'atzar. En la gràfica que veuen està representada per la línia entorn al 0,5. Si fossin eines de predicció absolutes i perfectes, aquest valor d'índex donaria un valor de 1. Els hi presentem en aquesta gràfica l'eficàcia predictiva de l'avaluació del risc de violència en comparació a d'altres que estem molt acostumats, com la predicció meteorològica, que es pot situar en un rang entre el 0,74 i el 0,82, o la sanitària, que en alguns casos assoleix el grau del 0,92. L'estimació de la capacitat predictiva en el terreny de la violència no és molt diferent, oscil·lant entre un valor mínim de 0,65 i un màxim fins ara trobat del 0,88 amb les eines que els hi hem presentat. Aquesta és una de les raons per les que recomanem emprar aquestes tècniques en el context de la prevenció de la violència. Per aquestes noves propostes i antecedents es va considerar de gran interès incorporar-les a la gestió penitenciària de la delinqüència violenta i per això es va iniciar el projecte RiscCanvi. Actualment, el RiscCanvi és un protocol múltiple de valoració i gestió de la violència, semblant als que hem indicat anteriorment, desenvolupat íntegrament a Catalunya i d'acord amb les necessitats pròpies del sistema penitenciari, que incorpora algunes innovacions tècniques que ens han de permetre reduir l'impacte de la violència al nostre entorn immediat. És un projecte en desenvolupament, amb dues etapes diferenciades. En primer lloc, disposar d'una eina de valoració eficaç del risc, i en segon lloc, dissenyar les mesures de gestió d'aquest risc adequant la resposta penitenciària i comunitària als nivells esperables de violència futura dels interns i penats a Catalunya. El protocol RiscCanvi permet estimar quatre tipus diferents de riscos i és la primera vegada que un protocol d'aquesta naturalesa
permet una estimació múltiple de riscos i això estalvia d'una forma bastant eficaç l'esforç que es requereix per fer cada una de les preses de decisions sobre aquest pronòstic futur. De fet, n'hi ha tres, que són la resiliència violenta, la violència intrainstitucional, que es pot produir dintre dels centres penitenciaris, i la violència autodirigida. Les tres comparteixen molts elements de risc comuns, per tant, amb una sola primera avaluació podem tenir estimacions diferents d'acord als protocols que hem acabat d'ajustar i que estem treballant amb ells actualment. A més, per l'especificitat de l'àmbit penitenciari, s'ha incorporat l'avaluació de risc de trencament de condemna, que tot i sent un cas que té diferències substancials amb el tema de la violència, comparteix elements en comú en la tasca de prendre decisions sobre aquest risc futur i permetem, per tant, una intervenció adequada en aquesta proporció. Res més, moltes gràcies per la seva atenció. Carla Soler continuarà la presentació. Bon dia. Bé, ara el mes de juliol farà un any que vam començar a aplicar aquestes eines, l'eina Risc Canvi d'avaluació de risc a les presons. Durant els propers minuts el que jo explicaré serà en què consisteix aquesta eina, com funciona a les presons i quin és l'impacte que ha tingut en la forma de treballar dels professionals penitenciaris i també en el model de gestió de les presons, perquè crec que també influeix en el model de gestió. Un model de gestió que durant molts anys ha centrat les seves prioritats en la seguretat dintre de la presó. Ha preocupat principalment la conducta autoagressiva, els conflictes dintre de la presó i la possibilitat de trencament de condemna. Un model en el que s'ha vist la rehabilitació com un obstacle per la seguretat i al contrari, i la seguretat i la rehabilitació s'han treballat des de sectors diferents de l'organització penitenciària i un model que obté el coneixement o la tècnica a partir de l'experiència dels anys de treball a presó i no d'altres fonts d'informació o d'aprenentatge. Pel contrari, Risc Canvi o qualsevol eina d'avaluació del risc dintre d'una presó contribueix a modificar aquest model cap a un model en el qual, sense oblidar la seguretat dintre de la presó, ens preocupa la prevenció de la conducta violenta fora de la presó i també a curt i a llarg termini. Un model en el qual seguretat i rehabilitació no es poden entendre de forma separada. Sobretot si entenem que quan treballem per l'objectiu de la rehabilitació, en definitiva el que estem fent és fer tot allò que sigui possible per evitar que una persona torni a cometre un delicte o un delicte violent i faci actes violents dintre de la presó, i això també és seguretat. Llavors no són dos qüestions contraposades, sinó dos objectius que no es poden separar. I un tercer aspecte d'aquest model, crec jo, és la transparència. Tenim criteris que venen del coneixement científic, del coneixement empíric de la nostra realitat i de la nostra experiència que podem explicar i podem explicar per què prenem les decisions que prenem i què és el que ens ha portat a decidir donar, per exemple, un permís o no donar un permís o proposar una llibertat condicional o una mesura d'aquest tipus. Bé, Risc Canvi, resumit de forma molt escueta, tindria aquests aspectes fonamentals. En primer lloc, el que fem cada dia, cada setmana, és avaluar els interns en base a uns factors de risc que s'han demostrat que són els factors rellevants. Són les característiques que poden ser rellevants a l'hora de predir si aquesta persona farà aquestes conductes que volem predir. I una part d'aquests factors o característiques són dinàmics, és a dir, poden canviar. I això ens interessa molt perquè aquesta avaluació ens dona pistes o pautes per decidir què és el que s'ha de canviar, quins en definitiva han de ser els objectius de la intervenció. S'avalua tots els interns i com que el que volem és avaluar si el risc es modifica, s'avalua en cada 6 mesos. Penso que un aspecte important també és que aquesta feina es fa d'una forma molt clara basada en l'evidència, en 3 tipus d'evidència. L'evidència del que ens diu el coneixement científic respecte a quins són els factors de risc importants, però també basada en l'evidència empírica, perquè al final els factors de risc que s'han seleccionat comprovant si són predictius en la nostra població penitenciària. I també el criteri professional es té en compte, l'última decisió és dels professionals. I adaptat, un altre aspecte característic i important, adaptat als diferents perfils de persones que trobem a les presons, homes i dones, preventius i penats, i estrangers i nacionals.
no tenen el mateix pes els factors de risc que en un cas que en un altre. S'adapten a cada perfil. Bé, encara portem molt poc temps, però el que jo veig amb la meva experiència del dia a dia és que també està afectant a la forma de treballar dels equips. En primer lloc, pel que fa a que s'està incorporant una cultura de risc. Això vol dir dues coses. La primera, que donem prioritat als casos que més risc presenta, als casos que té més probabilitat de cometre un acte violent. I la segona qüestió és que els objectius del tractament són els factors de risc. És allò que pot incrementar o disminuir la probabilitat de conductes violentes. Un altre aspecte important és que ara, a poc, tots els equips estan treballant amb una mateixa guia pel que fa a l'avaluació i la intervenció, amb una eina que té un aval professional, un aval científic i un aval de l'experiència. Ens estem acostumant a treballar amb més transparència perquè queda recollida la informació que obtenim i l'avaluació que fem al sistema informàtic, i en definitiva el que fem és treballar de forma integrada la seguretat, la rehabilitació i la prevenció. Aquests són, crec, els canvis més importants. I aquests canvis van acompanyats també de resistències importants. La primera reacció de moltes persones, dels centenars de persones que han de començar a treballar amb aquesta eina, és que això suposa més treball, suposa més feina, i potser és veritat al principi, com passa sempre que volem treballar, fer la mateixa feina però d'una forma diferent. També costa als professionals acostumar-se a treballar d'una forma determinada i no tenir tant marge de decisió a l'hora de treballar. Ens costa a tots ser transparents a l'hora d'explicar per què decidim el que decidim, i ens costa també tenir uns criteris i uns objectius i uns protocols que estan per damunt de l'autoritat, que acompanyen o que orienten les decisions. Però en definitiva, RiskCanvi el que és, l'avaluació de risc a les persones el que és un instrument, un mitjà per aconseguir els principals objectius de les persones, que no són més que aquests. És evitar els trencaments de condemna, és reduir la conflictivitat a la presó i la conducta autoagressiva dintre de la presó, és la prevenció de la reincidència, i però alhora facilitant i fent possible que els interns puguin tenir contacte amb la societat, perquè si no, no es pot fer integració social i rehabilitació. Dono la paraula a Paula Montero. Nosaltres el que volíem destacar és que el RiskCanvi s'enquadra dins de la millora del model de rehabilitació. No és un projecte aïllat, és un projecte que s'enquadra dins de tot el procés de millora que estem duent a terme. En primer lloc, millora de les eines d'avaluació. Estem creant altres eines per millorar l'avaluació, però jo potser destacaria avui, a banda de la del RiskCanvi, el començar a treballar a través d'estàndards de servei dins de rehabilitació en els centres penitenciaris. És molt important introduir la qualitat, introduir el control del servei que estem prestant dins dels centres, i per això estem creant eines també d'avaluació de servei. El RiskCanvi, com hem dit, no és només una eina d'avaluació, és també una eina que permet impulsar tota la intervenció i reorganitzar la intervenció i qualificar la intervenció que es fa dins dels centres. És bàsic per alguns dels projectes que nosaltres tenim ja en marxa, com pot ser el projecte d'inhibidors de l'impuls sexual, el qual s'aplica només exclusivament si tenim una eina potent d'avaluació de risc, perquè s'aplicarà sobre aquells interns que han comès un delicte sexual però que tenen un nivell de risc elevat. També és bàsic per poder desenvolupar el projecte que actualment està en projecte pilot en Brians 2, que és el de control telemàtic en el procés de sortida, que també s'aplica sobre un perfil determinat d'intens, i per tant necessitem que el RiskCanvi s'aporti prèviament aquesta informació. Tota aquesta millora del model de rehabilitació ha d'implicar un aprofitament millor dels recursos humans que tenim, ha d'implicar una major especialització del personal, i ha d'implicar que el pla d'equipaments, que fins ara es visualitza molt a través del totxo que nosaltres diem, a través de l'equipament de l'edifici, s'ompli de contingut d'una manera diferent. Hem de poder aprofitar d'una manera diferent els nous espais, les noves inversions que s'ha fet en el pla d'equipaments, i per tant també estem desenvolupant paral·lelament un pla que diem de rehabilitació o un mapa de rehabilitació, és a dir, què farem en cadascú dels centres penitenciaris que omplen aquest pla d'equipaments. Però el RiskCanvi, com s'ha dit d'una manera reiterada fins ara, nosaltres pensem que
l'ajuda a millorar les prediccions sobre un tipus de conducta molt específica, que és la conducta de més risc, és la conducta de violència i, per tant, és la conducta que té un major impacte social dins de tot el que és l'àmbit delictiu. Evidentment té una ressò social qualsevol tipus d'actuació penitenciària importantíssima, i aquí nosaltres, el secretari ja ha comentat anteriorment que vam fer seguiment de totes les recomanacions de la Comissió Mena. Aquestes recomanacions responen a una necessitat social. Per nosaltres era bàsic saber respondre a aquesta necessitat social. Nosaltres sempre diem que la rehabilitació també és seguretat pública, que nosaltres intervenim per garantir i per millorar aquesta seguretat pública, i que, per tant, qualsevol acció, qualsevol inversió que nosaltres fem per millorar la capacitat predictiva dels nostres professionals, perquè els professionals de rehabilitació, quan prenguin una decisió, aquesta decisió sigui més fiable, sigui més vàlida i tingui una millor predicció d'aquesta violència en l'exterior, estem fent també seguretat pública, i per tant aquesta inversió és una inversió també de responsabilitat social. Nosaltres aquí només destacar unes línies molt clares de quines decisions estratègiques van prendre en el seu moment i per la qual cosa avui dia el risc canvi és el que és, perquè podia ser una altra cosa diferent. La primera decisió va ser que volíem una eina pròpia de Catalunya, una eina pròpia del sistema penitenciari català, perquè podíem utilitzar altres eines que ja hi ha al mercat, però volíem crear una eina específica nostra pròpia, i és el que ara tenim. Una eina que aporta novetats i novetats importants a la resta d'eines que hi ha en el mercat. La segona és que ens volíem centrar sobre les conductes de més risc, les conductes de més impacte social, que eren les conductes violentes. Per tant, no parlem de reincidència delictiva en general, sinó que parlem de conductes violentes. La tercera era la universalitat, és a dir, havíem d'agafar a tots els interns, no només a algun, i aquesta és una altra novetat important, és a dir, tots els interns seran avaluats, siguin preventius, siguin penals, estiguin en règim obert, estiguin en règim tancat, siguin persones que hagin comès o no un delicte violent, i aquesta també és una novetat important. És a dir, afecta a tots els interns, afecta a tots els professionals penitenciaris i afecta a tots els centres penitenciaris. S'aplicarà a tot arreu dins del sistema penitenciari català. I això afegeix realment una complexitat important al projecte. Avui dia la paraula sostenible potser és més important que mai, però ja en el seu moment nosaltres ens plantejàvem que el risc canvi ha vingut a quedar-se, que per tant havia de ser sostenible. S'ha planificat tot el projecte perquè realment sigui sostenible i integrable dins del que és el propi model de rehabilitació i el propi funcionament dels centres penitenciaris. No volien distorsionar el funcionament que ja és històric i que ja venia fent-s'hi bé des dels centres penitenciaris. La importància del projecte i la importància de les conseqüències de fer una mala feina o de fer una mala eina ens van dir que havien d'estar acompanyats i ben acompanyats. En aquest sentit, des del primer moment nosaltres vam valorar que necessitaven els companys que tenim a la taula, en primer lloc, necessitaven la universitat com garantia de qualitat. Per nosaltres és molt important que l'Andrés Puello i tota la universitat i tot el grup de professionals experts en violència que hi ha darrere aportin l'aval que estem fent realment una eina adequada i una eina fiable. També van tenir molta cura a l'hora de potenciar la participació de tots els professionals penitenciaris. Des del primer moment es va crear un grup que es diu el grup de validació, que ha participat validant des del primer dia l'eina. Són experts penitenciaris, però són personal de base, és a dir, des del primer moment psicòlegs, treballadors socials, juristes, educadors socials, comandaments intermedis de rehabilitació, van participar en la elaboració, en la validació de tota aquesta eina. Jo penso que això també ha estat un plus important que ha ajudat a que l'eina hagi estat acollida d'una manera diferent per part del nostre personal. S'ha creat el que es diu l'equip SOS, que diem és suport, orientació i seguiment, i també era molt important que estiguessin presents els equips directius. Per això la presència aquí també del Carles Soler, que és un director d'un centre penitenciari que des del primer moment ha participat donant la seva visió més organitzativa i més d'impacte dins dels centres. Tot això amb un sentit de realitat, perquè volíem fer una eina que fos real i que fos possible. I per últim, la qualificació professional. Jo penso que hi ha hagut un esforç importantíssim per part del centre d'estudis a l'hora de fer un pla de formació molt potent. Era necessari perquè és un projecte molt tècnic i necessitaven una bona qualificació dels nostres professionals, però també era molt necessari per intentar minvar el major possible les resistències que abans el Carles ha explicat.
unes pinzellades de dades molt ràpides. Fins ara, com ha dit el Carles, portem des del juliol començant, però hem de comptar que fins ara encara no tenim tots els equips funcionant i tots els equips formats, és a dir, que estem en l'inici, però ja portem valorades més de 2.500 escales que afecten a més de 1.200 interns i s'han format a prop de 600 professionals. Els primers resultats de les escales del risc canvi incomplert són les que tenim aquí. La primera visió és que, com podem veure en les columnes verdes, que són les de risc baix, en les quatre factors que nosaltres valorem realment, la major part de la mostra té riscos baixos, en general, en les quatre línies. Evidentment, quan parlem de reincidència violenta i parlem de violència autodirigida, els nivells de riscos s'anivellen més, és a dir, estan més propers uns als altres, però també hem de comptar que aquesta mostra és una mica sesgada, perquè es tracta d'una mostra perquè nosaltres vam començar a valorar els interns que ja havien comès un delicte. Llavors, evidentment, tenim aquí prop del 80% de la mostra són persones, són interns que ja havien comès un delicte prèviament. Per tant, evidentment, aquestes línies que hem marcat anteriorment de valoració de risc estan molt sesgades i nosaltres esperem que amb l'ampliació de la mostra a altres perfils delictius el nivell de riscos es nivellin més. Bé, som conscients de que és molt difícil en tan poc temps explicar, intentar fer arribar un projecte tan complex com aquest. Aquí tenen quatre idees de paraules claus del que per nosaltres pot significar aquest projecte i tenen una adreça electrònica, que és l'adreça a la qual nosaltres hem dirigit a tots els professionals per si tenen qualsevol dubte que la facin utilitzar, que l'utilitzin. La deixem a la seva disposició, si hi ha qualsevol dubte, qualsevol pregunta, la respondrem. Intentarem que amb bona qualitat. Res més.